Els exercicis que tots hem practicat a l'institut i al col·legi durant la nostra joventut també donen pas a noves modes i tendències. Sembla que ara es busquen alternatives per als exercicis de tota la vida i d'esta manera s'amplia la capacitat artística dels més joves. Una opció, la que ha anat a conèixer el nostre company Rubén Dempere a l'Institut de Secundària, el Clot de València, és l'acrogimnàstica, una modalitat que tots som capaços de fer. La innovació pedagògica és contínua. Els mètodes d'ensenyament evolucionen i s'adapten a les noves realitats. L'educació física a l'escola, la gimnàstica de tota la vida, no és una excepció. Cada vegada hi ha més escoles i més instituts que aposten per l'acrogimnàstica, una nova manera d'entendre l'educació física. L'Institut de Secundària, el Clot de València, és un d'estos centres i nosaltres estem ací per a comprovar-ho. Amb nosaltres està José Ignacio García Sánchez. Ell és professor d'Educació Física i, a més, es podria dir que és un dels ideòlegs de l'acrogimnàstica. Hola, José Ignacio. Hola, muy buenas. Per a començar, ens agradaria que ens explicares què és això de l'acrogimnàstica. La acrogimnasia diríamos que surge al intentar conseguir un nuevo enfoque de las agilidades tradicionales. A partir de aquí pues, podemos comentar que la acrogimnasia se trabaja en grupo y el alumnado toma distintos tipos de rol. Una vez actúa como base, otra vez como ejecutante equilibrista, otra vez ayuda, y esto hace pues, que sea un trabajo más cooperativo que competitivo. También destacan ello pues, los componentes creativos que por parte del alumnado, donde va realizando elementos nuevos, ejercicios nuevos, adaptándose a la situación del grupo, ¿no? Y además realza también, resalta el componente expresivo. De ahí que veamos el maquillaje, vestuario, el gesto, el movimiento, en el movimiento y demás. Es podria dir que és una barreja d'acrobàcia, dansa, gimnàstica. Sí, digamos que entra dentro del mundo de la expresión artística. Entonces, pues además de hacer elementos acrobáticos, hay pasos de baile, trabajo de expresión, como puede ser el gesto, ¿no? Entonces abarca distintos tipos de contenidos dentro de lo que son los bloques en educación física. A nivell pedagògic, l'acrogimnàstica quins avantatges té respecte a la gimnàstica tradicional que hem practicat a l'escola sempre? Bueno, en este caso digamos que se le da mucha más opción al alumnado y no tiene que realizar estos elementos o ejercicios tan tradicionales como puede ser pues, distintos tipos de equilibrios invertidos, volteos, flip-flap, paloma de brazos y demás. Y bueno, pues hay muchísimas más opciones. El alumnado, según su condición física, pues podrá hacer unos elementos siempre ayudado por otros y tiene muchísimos más recursos. Hoy en día es una opció estesa en el àmbit educatiu? Pues hoy en día se puede decir que en la Comunidad Valenciana pues son muchos centros, tanto de primaria como secundaria, que están aplicando este tipo de contenido, incluso fuera de esta comunidad. También tengo información que se está, pues diríamos que realizando como unos contenidos más. Moltes gràcies, José Ignacio. Amb les seues explicacions ja ens hem fet una idea bàsica del que és l'acrogimnàstica. Ara el més interessant és veure-ho. Moltes gràcies, Rubén. Nosaltres ens acomiadem ja, però no obliden tindre moltíssima precaució al cap de setmana si han d'agarrar